ple extraordinari ha aprovat el balanç de mandat dels últims quatre anys amb els 15 vots de l'equip de govern i del regidor no adscrit Antonio Pereira. La proposta presentada pel Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa ha comptat amb dures crítiques per part de l'oposició de Convergència i Unió i el Partit Popular. El govern ha defensat el compliment de gairebé el 85% de les prioritats marcades en el pla de mandat, com la lluita contra l'atur, la priorització i augment dels serveis socials i la millora de l'espai públic, tot en un context de crisi econòmica. En canvi, l'oposició ha tillat el mandat de 4 anys perduts i a l'equip de govern de no concretar amb xifres un balanç al que també hi han trobat a faltar autocrítica. Prioritzant especialment els següents àmbits. Des de la cohesió i la justícia social, la lluita contra l'atur i atenció a les persones més necessitades d'ajuda. Des de l'educació, l'enfortiment de la qualificació de les generacions futures per tal de fer-les més capaces, competitives laboralment i resistents als canvis, totant-les alhora d'una base sòlida per a la seva realització personal. I des de la neteja i el manteniment, ur manteniment urbà, malgrat la minoració de la capacitat de despesa, Preocuparnos por la no degradación del espacio público como indicador más explícito de la calidad de una ciudad y, finalmente, del seu estado de ánimo colectivo. Debemos admirarnos por la proactividad de esta ciudad. Debemos aplaudir hasta la acción, su sacrificio, sus ganas de aportar, su intención de formar parte del proyecto conjunto de ciudad. Por eso, cuando se pasen cuentas en las venideras elecciones, esta ciudadanía va a reflexionar sobre si se han realizado los máximos esfuerzos en políticas industriales, en políticas económicas. en apuestas por la lucha real en aportar dentro de las posibilidades que tiene un ayuntamiento una reactivación económica. Des de la defensa en els drets socials i per tant el compromís amb el benestar social i des el gran repte, eh, jo crec que encara hem d'aprofundir molt més, el gran repte de la confiança en la política, el gran repte de que la ciutadania sigui l'element actiu amb la presa de decisions del que representa la seva quotidianitat, del que representa la seva, la seva ciutat. La gestió de l'equip del govern, els hi venim dient, ha estat caracteritzada per tres, ara se'n sumarà un quart, trets principalment. Un gir profund cap a l'esquerra, és legítim per nosaltres, per judicial, per la ciutat. Una gestió caracteritzada pel continuisme, continuisme de més de 35 anys dels governs del PSC, tant respecte a estructures com a línies polítiques. I una gestió, en tercer lloc, que s'ha continuat caracteritzant per governar donant l'esquena a les problemàtiques reals de la ciutat. I aquesta quarta final, que és la improvisació, la improvisació de finals de 2014 i aquest any 2015. Els acords, d'altra banda, són d'una evidència absoluta. Són grans objectius. Qui hi pot estar en contra? Llegint-los, tenim la sensació que l'Ajuntament de Terrassa i el seu equip de govern està massa imbuït de grans objectius i grans anels i negligeix completament els resultats i els procediments també que explicitin un percentatge del 84,9% de del grau de compliment de l'acció de govern, sense haver donat eines als grups municipals i sobretot a la ciutadania per fer-ne un seguiment continuat i normalitzat, quina validesa té? En el torn de rèplica, el debat ha pujat de to. El govern ha acusat l'oposició d'utilitzar en clau electoralista aspectes com l'atur o l'habitatge, dues àrees que, a més, han recordat que no són de competència exclusiva de l'Ajuntament. L'oposició ha replicat la manca d'entesa i d'acords del bipartit en matèria econòmica, de promoció comercial, mobilitat o neteja i incivisme, entre d'altres aspectes. Quan diem que el govern no ha fet res en promoció econòmica, en promoció en contra de l'atur i creació de llocs de treball, en aquests moments estem dient que cap agent social ni cap sindicat juntament amb l'Ajuntament ha desenvolupat polítiques actives d'ocupació. Una mica de respecte. No podem fer-ho perfecte, però ho estem fent. Jo crec que han sigut bons venedors de titulars, eh? de, de intervencions decoratives, però jo crec que han demostrat una gran capacitat per preveure el passat i no el futur. Perquè s'han anclat amb la metodologia, s'han anclat amb les formes, etc. Aquest pla extraordinari, senyor Guado, no portarà res. M'aposto que vulgui amb vostè, no portarà res. Cap fet, cap acte, cap resolució executable. No s'haurà millorat res. Terrassa demà serà igual que avui exactament igual, malauradament, perquè haurem estat aquí dues hores que haguéssim pogut prendre mesures, reunir-nos a treballar, a aplicar solucions a problemàtiques reals i, en canvi, vostès prefereixen aquesta roda de premsa. Sí, sí. Sobre l'actitud del grup municipal al llarg d'aquest mandat, Miri, nosaltres, el grup municipal de Convergència i Unió, hem fet al llarg de tot aquest mandat una oposició constructiva i valenta, pensem, al costat dels interessos de la ciutat una posició que moltes vegades no ha estat escoltada i menys tinguda. I els agraeixo sincerament a les formacions representades en aquesta sala, malgrat el to pujat d'avui, la seva contribució aquest esperit de diàleg i de pacte que crec que caracteritza des de fa molts anys la política terrassenca com no pot ser d'una altra manera, ja que aquest és l'esperit d'aquesta ciutat, dialogar, pactar i sumar. Així és com Terrassa ha sabut resistir les crisis i els problemes que ha patit en aquesta llarga i positiva etapa de democràcia municipal, amb diàleg, amb voluntat de pacte, amb capacitat de sumar tothom al servei dels interessos de la ciutat. Mentre l'equip de govern ha valorat el ple extraordinari com un exercici de rendir comptes i transparència amb la ciutadania, l'oposició ha classificat el penúltim ple de mandat com de propagandístic i autocomplent. A falta de 55 dies per les eleccions, el govern municipal, format pel PSC, Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, ha fet balanç del mandat 2011-2015. La resistència per ajudar la gent més vulnerable a aguantar la crisi, la presa de decisions valentes i difícils, el compromís amb la ciutadania per decidir de forma més democràtica i la complicitat amb els moviments socials, entitats econòmiques i culturals. Aquests han estat els elements que ha destacat de la legislatura l'alcalde Jordi Ballart, que ha assegurat que s'ha complet amb el 84 4,7% del pla de mandat. Quatre anys marcats per la crisi econòmica. Vallarta ha qualificat el govern municipal com a seriós, responsable, eficaç i transparent i ha posat l'accent en els 973 expedients i 93 sancions a entitats financeres que tenen pisos buits. Uns comptes sanejats, la reducció del deute municipal i el pacte local per l'ocupació han estat altres qüestions que Ballart ha volgut posar sobre la taula. En la recta final de la legislatura, l'alcalde ha posat en valor la capacitat d'adaptació del govern municipal en moments desfavorables. Ens vam comprometre a continuar prioritzant el que vol la majoria de terrasencs i terrasenques, i ens vam comprometre a fer de la lluita contra l'atur i la promoció econòmica una de les prioritats, també els serveis a les persones i la cohesió social, l'educació i el manteniment i la neteja de la ciutat. Aquests han estat els grans pilars de la nostra actuació, aquest mandat del govern, i això és el que hem fet de manera especialment intensa en aquests darrers anys, perquè tal com preveiem la demanda de serveis bàsics per fer front a les situacions d'emergència social ha continuat creixent de forma exponencial, per la seva banda, el tinent d'alcalde Manel Pérez ha remarcat la bona lectura que es va fer del moment l'any 2011 situant tres objectius: la dinamització econòmica, la defensa dels drets socials i restablir la confiança amb la política per part de la ciutadania. Ha sigut un mandat complex, molt complex i intens. I on de fet ja portaven alguns, però on la centralitat no ha sigut l'urbanisme on la centralitat no han sigut les pedres, eh, per dir-ho d'alguna manera, sinó la centralitat ha sigut el servei, l'atenció a les persones, a totes en general, però a, algunes, a alguns col·lectius molt més en particular. Mirant cap al futur, tots dos han coincidit en la incertesa del que pot passar després de les eleccions municipals del mes de maig. Ballard, però, ha insistit en la voluntat que hi segueixi ben un govern d'esquerres a la ciutat. Els 27 municipis afectats per les ventades del 9 de desembre passat rebran uns ajuts de poc més de 3 milions d'euros per part de la Diputació de Barcelona. La concreció dels diners l'ha fet el president de Salvador Esteve, en una visita a Mata de Pere aquest dilluns, on s'ha reunit amb alcaldes i regidors dels 27 municipis afectats. Les ajudes es destinaran a les afectacions del fort vent en les finques públiques, ja que de les privades se n'ha de fer càrrec la Generalitat. Els diners serviran en part per retirar o reposar els prop de 400.000 arbres caiguts només als municipis de Sabadell i Terrassa. De fer ràpidament, molts ajuntaments o gairebé tots ja heu començat a treballar eh, diguem, amb recursos propis esperant a, a aquest ajut. Ja vam dir que arribaria i, i avui doncs estem aquí per corroborar doncs, el treball dels de que han fet els, els tècnics de la Diputació. L'Ajuntament de Terrassa va xifrar en 2.154.000 euros els desperfectes per la ventada. Això pel que fa a la trama urbana i a l'espai i edificis públics. L'aportació de la Diputació serà de 94.200 euros, una quantitat que els responsables municipals consideren baixa. Evidentment, per nosaltres doncs, no respon ni a les expectatives ni a la realitat dels efectes i els costos que les ventades han tingut per la nostra ciutat. En aquest sentit, com tampoc coneixen quins criteris s'han fet servir, però sí que ja li ha anunciat el president que nosaltres farem una reclamació en aquest sentit. En canvi, el municipi que rebrà una major aportació és Sabadell, amb 580.000 euros, seguit de Sant Manat, amb 314.000, i Mata de Pere, amb 249.000. Aquesta xifra, aquests 580.000 euros, insisteixo, estan lluny del que havíem, del que havíem demanat, però creiem que pot pal·liar en part el que és aquests efectes tan adversos que han tingut les ventades. En el decurs de l'acte, el president de la Diputació de Barcelona ha confirmat que l'organisme crearà un fons permanent dotat amb diners que ha de servir per atendre amb més rapidesa els efectes de situacions naturals excepcionals. L'Ajuntament i Creu Roja han signat el conveni amb el qual renoven la col·laboració entre les dues institucions per a aquest 2015. El consistori destinarà un màxim de 350.000 euros a diversos programes impulsats per Creu Roja, el que significa un 24% més que l'any anterior. Les accions estaran encaminades a ajudar les persones més afectades per la crisi, amb especial atenció a garantir la correcta alimentació dels infants i joves. Dels programes destaca la implementació de 50 targetes Mundader que els servirà per comprar a aquelles famílies amb pocs recursos menjar als supermercats d'una forma anònima. Aquestes targetes se sumen a les 350 que ja estaven funcionant en pla pilot. D'altra banda, l'Ajuntament i Creu Roja sumaran un segon institut a un programa de menjador per als estudiants d'entre 12 i 18 anys i oferiran formació adequada al personal d'espais públics que disposin de desfibril·ladors. El que vull brulli és, és, és greu i és preocupant, tant com la mancança de recursos, és l'afectació la, a les persones i, el, i a l'aconseguir que, que, se sentin, que se sentin recolzats, que sentin que no estan sols davant de les necessitats eh, que estan patint i que sovint eh, fa uns anys no s'ho pensaven ni s'ho podien imaginar que arribarien a aquest punt. Són les situacions en què ens trobem ja no diferenciem entre l'àmbit públic i el privat, sinó que parlem de suma d'esforços per un mateix objectiu, que és recuperar els drets i recuperar la dignitat de moltes persones i de moltes famílies, i en el fons aquest és l'objectiu final. Tant els responsables de l'Ajuntament com de Creu Roja han alertat que encara que hi hagi la sensació que la crisi està afluixant, la demanda d'ajudes als serveis socials està creixent. En aquest sentit, s'ha ampliat l'aportació econòmica al rebost en un 20%, i és de 96.000 euros. L'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, i el seu germà, Francisco Bustos, han estat condemnats a un any i quatre mesos de presó, quatre anys i mig d'inhabilitació i una multa de 60.000 euros. La mateixa condemna ha rebut l'exsecretari del PSC, Daniel Fernández. Així ho ha dictaminat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en la sentència del cas Mercuri per tràfic d'influències. El Tribunal català considera aprovat que els germans bustos van ajudar a buscar feina a l'administració pública a Carmina Llumà, secretària general de la Conselleria de Política Territorial durant el tripartit i dona del cap dels serveis jurídics de l'Ajuntament de Sabadell. Segons el relat del Tribunal, l'Ajuntament de Montcàdia-Reixac va convocar un concurs públic per buscar un cap dels serveis territorials. Tant Manuel Bustos com el seu germà van pressionar l'alcaldessa de Montcada, Maria Elena Pérez, perquè contractessin llumà, tot i que no havia superat els exàmens previs amb la nota requerida i que hi havia una altra persona que sí acreditava la nota mínima exigida. L'alcaldessa ho va consultar amb Daniel Fernández, qui va acabar de convèncer per contractar llumà. De fet, l'alcaldessa, Maria Elena Pérez, ha estat condemnada a 7 anys d'inhabilitació per un delicte de prevaricació. Esquerra Republicana de Terrassa ha fet pública la llista definitiva de la candidatura que concorrerà a les properes eleccions del 24 de maig. La formació independentista estarà encapçalada novament per Isaac Albert, que es presenta com a cap de llista per tercer cop consecutiu. La número 2 de la llista l'ocuparà l'exsocialista Carme Labòria, de Moviment d'Esquerres, i el president de la secció local d'Esquerra, Carles Caballero, anirà de número 3. L'expresident de Minyons de Terrassa i director del Centre Cultural Josep Forn serà el número 4 i Teresa Siurana el 5. Destaquen a la llista, entre d'altres, la presència de Josep Serra, exprimer secretari del PSC a de la ciutat, que ocuparà el lloc número 13, i Jordi Plana, expresident de Convergència i Unió Terrassa i exregidor, figurarà en el número 14. Xavier Eres, director durant 14 anys de la Delegació de Terrassa i Comarca de la ONCE i Terrassenc de l'any 2004, ocuparà el lloc d'honor de tancament de la llista. La CUP de Terrassa ha celebrat aquest dissabte una assemblea oberta amb el nom de Desafiant Terrassa. L'objectiu, analitzar l'estat de la ciutat i proposar mesures i estratègies per revertir la situació de desigualtat social. L'assemblea ha discutit les propostes i s'incorporaran posteriorment al programa electoral. La cap de llista de la formació a la ciutat serà l'advocada Maria Sirvent, seguida de l'educador social Bernat Xueca, la professora Eli Navarro i l'activista social Oriol Vicente, que figurarà de número 4. Des del número 5 al 27, la llista s'elaborarà amb criteris d'equitat de gènere, la presència de moviments socials a la ciutat, la intergeneracionalitat i la representació de tots els barris de la ciutat. La CUP també ha aprofitat per aprovar un codi ètic que hauran de complir els seus representants electes properament presentarà de forma oficial la candidatura i les mesures d'urgència social més rellevants. El Club Natació Sabadell s'ha revelat com un os aquesta temporada per al Club Natació Terrassa. El derbi d'aquest cap de setmana se l'han portat els sabadellencs per la mínima, 12-13. De fet, els de Dani Nart comptaven els partits per victòria a la Lliga Regular des de precisament l'enfrontament amb el Sabadell de la primera volta quan van empatar. Els que es van apropar a l'àrea olímpica van veure un molt bon partit de Peter Polo, igualat, disputat i amb alternatives al marcador. Va ser un exjugador del Terrassa, Sergi Cabanàs, amb 4 gols, el màxim anotador del partit, el puntal dels sabadellencs i l'home decisiu. 3 d'aquests 4 gols van ser a l'últim quart, quan els dos equips jugaven de veritat les garrofes amb un marcador ajustat. Roben Delera, per part del Natació, va situar el 12-13 a poc per al final. Els de Nart van buscar amb insistència un empat que finalment no va arribar. El tècnic Agarenc ha reconegut que no han sabut frenar les virtuts del rival. Bé, perquè tenen aquesta capacitat de desequilibrar la sortida del contraatac, bon joc interior, llançament exterior, avui els ja ha funcionat, i, bueno, hem encaixat 13 gols, 13 gols és molt, són molt massa gols per, per, per tenir masses opcions per guanyar el partit, les hem tingut les opcions fins al final, no hem acabat de trobar la mà lliure, no, hem, no hem confiat en, el, en allò que sabem fer al final, cada pilota ens passava massa potser i bueno, aquí està que aquest detall doncs, és el que ens ha fet perdre el partit. El natació segueix líder, però ha vist reduït el seu avantatge amb el Barceloneta només un punt quan queden tres jornades per acabar la fase regular. Mm -hmm. El Club Natació Terrassa s'ha assegurat la permanència matemàticament a la Divisió d'Honor després de guanyar el Moscardó per 9 a 7. El conjunt dirigit per Xavi Pérez acabarà la temporada en sisena posició just per sota precisament del Moscardó. El partit disputat a l'àrea olímpica va estar marcat per la igualtat en els dos primers quarts, amb dos parcials de 2 a 2 i 3 a 3, que deixaven tot per decidir a la segona meitat. Les madrilenyes es van situar per davant al tercer quart, però el Terrassa va reaccionar i es van portar per la mínima als dos últims quarts. Eugeni Pirat i Alba Sánchez van ser les màximes anotadores del natació amb dos gols cadascuna. Xavi Pérez ha destacat el bon rendiment de l'equip, tot i la baixa de Raquel Roldán. Era un partit molt, molt difícil. A més, hem tingut la baixa l'última hora de, de la Raquel en febre i ens condicionava molt, perquè és una jugadora que juga a la, a la boia i fa molta, molta feina per l'equip, l'hem notat, però això també ha fet que les, les altres eh, donguessin aquest plus que a algun altre partit ens ha faltat per, per, treure del partit supercontent, perquè era el rival just que tenim a sobre la classificació, que ja no el, no el podem enganxar. Bueno, ganar aquí és el doble importante, perquè és ganar-les otra vez a un equipo que tenemos a 10 puntos, ganar-les en casa, i además el, es lo que nos asegura matemáticamente la permanencia. A falta de dues jornades per al final, ja han quedat definits els quatre equips que disputaran el playoff per al títol. Sabadell, Mataró, Mediterrani i Sant Andreu. El Concepción ja ha baixat virtualment. Lluitaran per evitar la promoció de permanència Saragossa, Dos germanes i Rubí. L'Egara torna demà a competir amb els millors equips d'Europa, a Blomendal, Holanda. La fase final de l'Eurohockey League, el CAO 16, reuneix els 16 millors equips del continent, un grup selecte en el qual l'Egara feia 5 anys que no hi era. Els del Pla del Bonaire tindran un rival complicat, ni més ni menys que l'actual campió francès, el Saint Germain, equip del qual el mateix tècnic de l'Egara, Patricio Quinan, reconeix tenir poques referències. Però bueno, el que me preocupa és es que lo desconozco. Hoy, hoy mandamos una una persona a, a ver el partido de ellos de liga, sí, para tener un poco de referencias, porque las referencias que teníamos eran todas del año pasado y han cambiado algunos jugadores, entonces no eran, no eran tan ciertas. L'Egara encara aquest partit amb les bones sensacions que li ha deixat la remuntada en el derbi contra l'Atlètic, en el que Pep Romeu ha estat decisiu amb un hat-trick. El golejador ratllat no creu que a aquestes alçades de la competició hi hagi favorits. Favorits no hi ha favorits perquè a Europa és difícil i s'ha de treballar treballar, treballar i, i, com avui, 70, 60 minuts a tope. Patricio Quinen confia en el potencial de l'equip per fer un bon paper en aquesta Eurohockey League. La millor posició aconseguida els últims anys va ser el quart lloc del 2008. Bueno, tenemos un equipo que cuando anda bien y es muy bueno y tiene efectividad y cuando no tenemos que subir esa media baja, subirla un poquito más, que es, nos ha perjudicado en algún partido. Y bueno, si podemos mejorar eso, creo que podemos hacer un buen resultado. L'Egara viatja amb 20 jugadors i a Holanda farà la tria dels 18 que disputaran el partit. El porter internacional Quico Cortés és dubte per unes molèsties al genoll. El CAO 16 es disputarà l'1 i el 2 d'abril, en el qual també hi participa un altre equip català, el Polo. Si l'Egara guanyés el Sant Germain, jugaria dissabte contra el guanyador del partit entre l'Orange Juard i l'Arminent. La final serà el 6 d'abril.